Hola, em dic Enric Lobo i jugo a futbol sala en el club Futbol Sala Olesa. El paper que ha jugat la lectura a la meva vida ha estat molt important, perquè gràcies a ella m'he donat compte de lo important que és fer esport per a la meva salut i, d'altra banda, he après valors a mesura de conèixer les experiències d'altres esportistes d'èlit. Per tant, jo us recomano, per exemple, que llegiu la història que han escrit a través de llibres, esportistes que han estat professionals del vostre esport preferit. I ja veureu com aprendreu moltes anècdotes que us faran tenir encara més ganes de seguir llegint.